I ens queda un ponent més, es diu Ramon Moliner. Ell ve a parlar de la gestió forestal de la Cerdanya. A més també m'han dit que és alcalde d'una població. Bon dia, benvingut. Bon dia. Què és el que ens ha explicat a la taula com a ponent sobre aquesta gestió forestal de la Cerdanya? M'ha explicat l'experiència que tenim en l'Ajuntament d'Alp, del qual soc alcalde, que ja fa bastants anys que ens dediquem a explotar per les nostres instal·lacions la biomassa. Som un propietari forestal important, això és bastant freqüent allà al Pirineu, que els ajuntaments som els grans propietaris forestals, i en el nostre cas, doncs, una mica veient l'evolució del mercat de la fusta tots aquests anys i que per competència nosaltres allà estem a la frontera amb França, ens entra molta fusta de França, ha arribat un moment que la fusta té poc valor i sobretot la fusta dolenta. El tema de poder reaprofitar aquesta fusta de les puntes dels pins, els pins torts, els pins morts, és una bona sortida la biomassa. Això ens permet fer una gestió del bosc, netejar boscos, regenerar boscos i sobretot aprofitar la part que no té mercat, que no és comercial, la podem reaprofitar en el nostre municipi en forma de calefacció. Quin és el problema principal que s'han trobat amb l'experiència que tenen? L'avantatge ja la sabem, que estalvien, que reciclen i que cuiden de l'entorn. El problema així principal que podem destacar? El problema tampoc és que hi hagi un problema, aquí es tracta d'anar resolent les diferents etapes. Des de l'origen, vol dir com es talla, aquí disposem d'una brigada pròpia de personal de l'Ajuntament que és el que fa la tallada, fa les aclaries al bosc. Segonament, necessitem un lloc on emmagatzemar aquesta fusta, que després es tritura. Aquí ben bé de fer un magatzem per guardar l'estella fruit d'aquesta trituració. I després, paral·lelament, es van anar instal·lant calderes. Tenim una caldera a l'escola de primària, tenim una caldera en el poliesportiu i l'última instal·lació que han fet ha sigut una caldera en l'Ajuntament. És anar resolent cada una d'aquestes etapes, això vol dir els espais adequats, les persones adequades, els mitjans de transport adequats. Al final, si tot encaixa, permet que des de l'origen, que és el bosc, fins al final, que és la confortabilitat d'aquests establiments, ho tenim tot cobert. Són tot avantatges? Sí, en aquest cas sí, perquè s'ha dit també, algun dels ponents ha parlat especialment dels preus. És un producte que, com que és pròxim, la producció i la utilització és pròxima, això vol dir que surt a uns costos imbatibles davant del gasoil, davant del gas natural. Si a sobre, que és més barat, ens permet fer gestió del bosc, he de dir que sí, tots són avantatges. I s'aprofita d'aquesta energia que els equipaments de l'Ajuntament o també la població en general? No, en aquest cas, hem de dir que aquest tipus d'instal·lacions, si aquest any si fins ara han anat triomfant instal·lacions de gasoil i de gas natural, sobretot és per la comoditat en el subministrament. El tema de la biomassa, la part complicada o negativa que pot tenir és la part de l'emmagatzematge del combustible, de l'estella. Vol dir que necessites tenir un magatzem prou gran per emmagatzemar estella, de manera que no te n'hagis de cuidar allò diàriament, perquè si tens un magatzem petit vol dir que diàriament, setmanalment, mensualment, en funció de la capacitat que tinguis, te n'has de preocupar. Aquest pot ser la part de desavantatge que té, sobretot pel tipus d'habitatges que avui en dia tenim. Abans, cases grans que cremaven llenya, perfectament allà podríem posar una caldera perquè el tema de l'emmagatzematge del combustible no és un problema. En les cases avui en dia que tenim, pisos petits, això ho fa més difícil. Llavors aquí ens trobaríem instal·lacions comunitàries i segurament de gas, perquè és el més còmode. On sí que aquest problema queda esmorteït i desapareix és quan ens ho plantegem per instal·lacions municipals, poliesportiu, a les escoles, a l'Ajuntament. Aquí espai en tenim per fer emmagatzematge. Si no, no ens importa assumir aquesta reposició del combustible tot el sovint que faci falta i finalment, com que estem donant servei a instal·lacions grans, tot el petit o gran esforç en quant a reposar el material de combustible ho fa assumible pels resultats. Doncs molt bé, moltes gràcies per compartir amb nosaltres la seva experiència. Aquestes segones jornades empresarials que estan organitzades per la Midit, evidentment, han tingut un equip organitzador i també tenen una persona responsable d'aquesta organització. Ella es diu Izas Conzendegui i està aquí al meu costat per explicar-nos i fer-nos una valoració d'aquestes segones jornades empresarials. Hola, bon dia.
Bon dia. Doncs podem dir que aquestes jornades han estat un èxit en el sentit de participació, ha participat bastanta gent, s'ha inscrit, i també amb els ponents que han vingut. Cal dir que són experiències d'èxit o que són experiències innovadores en el seu sector, tant l'agroalimentari, el turístic com el de l'energia. Són experiències que cal conèixer perquè ens han transmès molt coneixement i molt saber fer, i crec que són molt importants tant pel sector públic com pel sector privat per poder trobar canals de col·laboració conjunta per tal d'impulsar i desenvolupar el territori. Els objectius que volíeu complir o volíeu assolir amb aquestes segones jornades tècniques, que hem de recordar que es fan cada quan? Cada 2 anys. Està prevista que sigui una realització bianual, una mica per anar trobant diferents camins, tant amb el sector públic com el sector privat, per poder col·laborar, tractar temes d'interès comú i, sobretot, amb l'objectiu de desenvolupar el territori. Les persones a les que anava adreçada era en funció de les taules o va adreçat a qualsevol? A veure, estaven adreçades sobretot al que era sector privat, també sector públic, perquè considerem que han d'anar junts, i no estaven enfocades només en el sector agroalimentari específicament, o el sector turístic específicament, o el sector de l'energia, sinó que volíem era que fossin unes jornades en les que qualsevol empresa del territori vingués i conegués altres maneres de com han innovat empreses, com han diversificat la seva activitat o com les administracions públiques han col·laborat amb el privat, i no volíem centrar-nos només en aquest tipus d'empreses, sinó a totes. Fins ara nosaltres hem parlat pràcticament amb tots els ponents i un denominador comú és que la gent té tendència a agrupar-se. O sigui, la feina individual cada vegada la veiem més estranya o si més no, més difícil. És això el que més o menys en pot extreure? El que volíem transmetre era aquesta cooperació entre els diferents agents del territori. El que volem transmetre és que és necessari cooperar, sobretot en els temps en els que estem, i que és necessari la cooperació per sortir endavant, per desenvolupar, per créixer com a territori, com a empresa, com a administració. La cooperació és molt important en aquest moment, és una eina necessària per tirar endavant, i una mica el que volíem transmetre era això. Per tant, les experiències que hem portat anaven molt enfocades al que era la cooperació. Això vol dir que s'ha acabat l'individualisme a l'hora de poder muntar un negoci o de tindre una idea o no? No és que s'hagi acabat, és a dir, tu pots tenir la teva empresa com a individu, individual, de forma individual, però és necessari cooperar amb altres empreses o amb les administracions per poder créixer. És a dir, anar junts sumem. Si anem sols és molt més difícil. No ha sortit gaires vegades la paraula crisi, sí que ha sortit dels moments difícils i tal, però no ha sortit ben bé, no ha sigut un... No ha estat un terme molt utilitzat, perquè precisament són experiències en les que estan tirant endavant ara. És a dir, estan tirant endavant, estan desenvolupant la seva activitat i que tenen el futur i que volen tirar endavant i que estan treballant molt i estan desenvolupant-se i creixent cooperant. El senyor Cristóbal Colón, que és el fundador de la Fageda, ell va explicar que va començar la seva empresa fa uns 30 anys, quan la crisi també era important, i es va tirar endavant. També vam parlar amb ell i vam parlar una mica del factor sort. Si ell no arriba a ser metge i no arriba a parlar amb la encarregada de compres del clínic, per exemple, no podria vestir a tots els hospitals de Barcelona i tindre la tirada que té de iogurts. El factor sort moltes vegades és indispensable. És indispensable, però també cal buscar-lo. És a dir, si ens desanimem i pensem que no tirarem endavant, difícilment tindrem sort. Però si treballem i cooperem i col·laborem amb els que tenim al costat i veiem que hi ha la possibilitat de sumar esforços, doncs segurament tindrem més sort que altres. Aquesta és la filosofia de la Midit, de fet. Cooperar. És cooperar. Per tant, si ho resumim amb una frase, què diries de les segones jornades tècniques empresarials? Doncs que han estat una experiència molt agradable perquè ens han ensenyat diferents maneres de cooperar en diferents àmbits, en diferents sectors, i jo crec que han estat unes jornades en les que hem après molt. Doncs enhorabona per la feina feta, Izaskun, i gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Ha arribat el moment del final de la clausura que s'acaba de fer fa uns moments d'aquestes segones jornades empresarials que han estat muntades i protagonitzades per la Midit. El president de la Midit és l'alcalde, Alfons Garcia. El tenim aquí al nostre costat per fer la valoració que cal sobre aquestes segones jornades empresarials
que suposo que els objectius estan complerts. Els objectius s'han complert de sobres. Jo crec que ha estat unes jornades molt interessants, atès que hem vist projectes de diferents sectors, de 3 sectors que el pla estratègic s'havia fixat, i després són experiències diverses, de diferent escala, perquè són negocis, uns ja molt elaborats, molt treballats, i d'una gran entitat i inclús en repercussió en el mercat internacional. D'altres d'escala més reduïda, més limitada i una fase més incipient, i de territoris diferents dintre del conjunt de Catalunya i també dels nostres municipis i les nostres comarques, i per tant crec que la valoració és altament positiva i per tant podem dir que hem donat compliment a l'objectiu d'aquestes, que és no només donar a conèixer, sinó que la gent també es pugui fer plantejaments i dissenyar estratègies de futur en el que és el procés d'innovació econòmica. I confiem poc, personalment o individualment, de les nostres possibilitats, perquè ahir ens va sobtar molt un noi de Bot que feia olives i que venia olives al Japó. El senyor que ens ha parlat de les cireres, que no hem tingut oportunitat de parlar amb ell perquè ha marxat molt ràpid, però també distribueix cireres pràcticament per tota Europa i tot el món. Llavors, sembla mentida que d'un poble petit de la Ribera d'Ebre, per exemple, enviïn cireres a tots llocs. Confiem poc en nosaltres? No, jo crec que justament aquests exemples els que ens venen a dir, o la lliçó que hem d'extreure, és que si tu creus en el teu propi projecte, el que tu preguntes que primer hem d'elaborar el nostre projecte, els hem de creure, i si tu no creus en el teu projecte, òbviament no el pots anar a vendre, perquè en definitiva estem en una economia capitalista i no es tracta només de tenir el millor producte, sinó com s'ha fet èmfasi en aquestes jornades, allò que és més important és, més que la pròpia producció en si mateixa, tot el que és el procés de distribució i comercialització del producte. I, evidentment, saber a quin segment t'adreces, en quins mitjans comptes, i crec que si tu coneixes molt bé la teva empresa i si tu ets conscient de quines són les teves capacitats i també les teves limitacions, doncs, evidentment, pots tindre un mercat molt a futur, no? I, per tant, pots tindre una gran projecció. S'ha parlat poc de la paraula crisi. S'ha parlat un moment de moments difícils i tal, però no s'ha parlat de diners. Perquè afortunadament, des de la conferència inaugural que va fer el senyor Colón, hi ha sectors que són encara emergents. És a dir, hi ha uns sectors que evidentment estan molt més madurs econòmicament, però també l'estructura de consum també ens indica que hi ha filons amb possibilitats i que es tracta justament de detectar aquests nichos que tu pots assolir i, per tant, creure en aquest producte i, com també tots sabem, evidentment, no tots els projectes són exitosos, però el que sí està clar és que si tu hi confies, tu hi creus, tu hi treballes, doncs, evidentment, tens més possibilitats de sortir-ne positivament. També hem parlat de buscar socis i recolzament. L'individualisme sembla que s'ha acabat. La Midit, per exemple, és un exemple d'això. Exacte. A banda d'aquests 3 grans línies d'actuació que hem tingut en aquestes jornades, hi ha un objectiu primer que és de la Midit, que és la col·laboració no només entre els 3 territoris, sinó també entre que seria, diguem-ne, el sector públic i el sector privat dels 3 territoris. És a dir, l'administració ha de subsanar moltes vegades o ha de sufragar serveis que poden ser deficitaris per ells mateixos, però també una de les seves funcions bàsiques és col·laborar, ajudar, incentivar, buscar línies de suport en aquests esperits individuals o col·lectius, i el que sí està clar és que hi ha gent que treballant de forma associativa o de forma individual és capaç de crear un negoci i que aquest negoci tingui perspectives de futur molt exitoses. Amb el suport de la Midit. Esperem que sí, no? Justament d'això es tracta, de que els nostres veïns, de que els nostres ciutadans dels 3 municipis coneguin aquestes experiències. Algunes d'elles són justament d'aquests territoris i, per tant, entendre que en qualsevol dels sectors productius, tant l'agricultura com la pròpia energia o el sector turístic, hi ha encara moltes possibilitats que moltes vegades nosaltres mateixos no és que desconeguem, però no ens acabem de creure aquestes potencialitats que el territori ens ofereix. Molt bé, moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquest moment. A vosaltres. Ja ho heu sentit des de la Sala Bonet Castellana, des d'aquest auditori que ha sigut la seu dels 2 dies, doncs nosaltres acabem aquí aquest programa que ha estat dividit en 2 fases. Una de les fases, el càmera ha sigut el Jordi Marcó, la segona fase ha estat l'Eduard Margalef i és una producció de Televisió de Vandellós i de Ràdio L'Hospitalet de l'Infant. Moltes gràcies i fins la propera.